Benvinguts a una edició més del Parlem-ne. Avui tenim amb nosaltres a la Cristel. Ella és una mulletana de 23 anys que ja ha pogut produir el seu primer disc i que, de fet, se'n va presentar-lo a Mèxic. Cristel, bona nit, benvinguda. Bona nit, moltes gràcies per convidar-me. Com estàs? Preparada ja per aquesta aventura? Estic il·lusionada, molt, molt contenta, molt feliç. Preparada no sé, però amb moltes ganes. Com ha sorgit aquesta oportunitat? Primer de fer el disc i després d'anar a Mèxic a presentar-lo, perquè, bueno, és important, no? I lluny. Bueno, l'oportunitat de fer el disc va sortir perquè tinc la sort de comptar amb molt de suport a casa i vaig conèixer també un manager molt bo, que es diu Cruz, i bueno, creu molt en mi, en el meu talent i tal, i va sorgir una mica després d'acabar els estudis a la universitat. Era com un moment de pausa de buscar feina, no? Quan termines has de fer un projecte, no? Buscar un camí per seguir, i vaig pensar, potser és el moment de complir el meu somni, no? Perquè sempre va ser de gravar un disc de temes propis. Te'n vas a Mèxic superaviat, d'aquí molts poquets dies, dilluns. Bueno, com ha sorgit aquesta idea de presentar-lo allà i no aquí? Perquè sent d'aquí, el lògic hauria estat doncs, fer-ho aquí a casa, no? Però m'imagino que alguna oportunitat, alguna cosa t'ha passat per poder anar allà, no? Sí, de moment vaig pensar que per algun lloc havia de començar, perquè sempre que has de fer un projecte o llançar un disc o qualsevol cosa que facis has de començar des d'alguna part del món. I com m'encanta viatjar també, va ser una mica tot el que va influenciar. Vaig pensar, Mèxic és un lloc molt bonic, és un país molt, molt interessant, una cultura molt, molt bonica també, i dic, bueno, vaig posar-me en contacte amb promotors d'allà, li vaig enviar el material, els hi va agradar, i bueno, vam sorgir algunes presentacions en premsa, ràdio, vaig dir, per què no? Per algun lloc ja s'ha de començar i mira, l'aventura. Sí. El productor ha estat Manuel Requena, si no m'equivoco, de Sabadell. Sí. Explica'm una miqueta com ha estat la producció d'aquest disc, la gravació, has quedat contenta del so final? Sí, molt contenta. Manuel Requena és un productor molt conegut a Sabadell, porta més de 30 anys de trajectòria musical, ha fet més de 50 discos, vull dir que és un home molt experimentat en aquest sector. No? De fet, ell tenia un grup i tot, ja, no sé si el coneixeu, Dos Amigos, de fa temps ja. I, bueno, i va sortir l'oportunitat amb ell perquè era un amic també de la família i sempre, bueno, ja portaven com 6-7 anys que el coneixia. I bueno, vaig tenir l'oportunitat de fer-ho amb ell perquè creu també molt en el projecte i no podria ser més feliç amb el resultat perquè no sé si l'heu escoltat, segur. Estareu d'acord amb mi que han quedat molt bé. Qui has col·laborat en aquest primer disc? Perquè no has estat sola, eh? Tu cantes, però no has estat sola, hi ha hagut un acompanyament musical important. Com ha estat el procés de gravació i qui hi ha participat, també? Pues vaig tenir molta sort de comptar amb la col·laboració de tres grans músics. Un és Barto Bongocero, un bongocero de Badia del Vallès, boníssim. És el percussionista oficial de Sonsonete, un grup molt conegut d'aquí d'Espanya. També amb José Granados, amb el Calaix Flamenc, que està amb Guisante de Mariposa. I el Raúl Martín, que és un crac de la rumba catalana, és del grup Barrio Negro, amb el Toni Martín, i bueno, són amics també, vaig tenir molta sort, de veritat que soc molt afortunada. Com va ser la unió entre aquestes persones doncs, que venen de grups diferents, d'estils diferents també, com ha conjuntat aquest? Els hi vaig trucar i li vaig dir, bueno, mira, tinc aquest projecte, vull gravar el meu Vuelves Loca, és una mica pop llatí, però vull que tingui toques així com flamenco, com d'Espanya, perquè vegin la meva arrel, no? Que soc d'aquí. I bueno, en seguida els va agradar la idea, van venir cap a l'estudi. Em van dir que volia que fessin, però no. Al revés, va ser una mica d'improvisació total. Li vaig dir, no, tu has de sentir la cançó i has de veure què et demana el teu cos, no? Si tu vols tocar una cosa, vols tocar una altra, jo, de veritat, que en aquest sentit no els he pedit res més. I finalment, el resultat del meu Vuelves Loca, aquest primer single, és el primer single, com dèiem, però no és l'únic, perquè hi ha tot un disc. Explica'ns una miqueta què hi podem trobar. El disc és molt variat, hi ha balades, hi ha un bolero preciós que es diu Me muero si te vas, hi ha també una ranxera dedicada per Mèxic, que aquesta és una història molt divertida, perquè jo mai a la vida he cantat una ranxera, és la primera vegada. Però va sortir la idea a l'estudi amb en Cruz i el Manuel Requena, parlant dels tres i tal, i va sortir la idea de la ranxera i al final ha quedat una ranxera molt interessant d'escoltar, perquè la meva veu no és de ranxera, saps? Sí, és una mescla i crec que està molt bé.
Quina és la teva veu? Aprofitant que em comentaves això, quin és el teu registre i què sols cantar tu habitualment? Més balades. Jo soc més baladista, en aquest sentit. Però com també m'agrada molt la salsa, també hi trobareu salsa, hi trobareu pop llatí, hi trobareu pop rock, també. És que jo crec que és una mica un disc molt variat, perquè l'he fet amb tot el sentiment, no? Tot el que sentia jo dins. I jo sentia que havia de cantar una ranxera, sentia que havia de cantar una salsa perquè m'encanta la salsa cubana, sentia que havia de fer un bolero perquè és molt passional. I vaig fer, bueno, vaig deixar una mica portar, no?, pel que sentia. I ha sortit una mica estrany, resultat. Una mica de tot, està bé. Sí. Quan comences a embarcar-te en aquesta aventura de la música i des de quan veus la possibilitat o el desig de fer un disc, no? Des de quan t'agrada cantar, tu? Des que era petita. Bueno, mi mare, de fet, diu que està dins de la barriga de mi mare, la punxa de mi mare, quan ja estava embarassada, ja cantava ella, deia. Que el metge deia que estava plorant, però mi mare sempre ha pensat que estava cantant, no? Que li estava dedicant cançons. I des d'aquí no, sempre he volgut dedicar-me a la música. Vaig tenir un problema i vaig tenir que una mica endarrerir el procés de gravar el disc i de tot. Però bueno, m'he seguit formant a la universitat, que també m'encanta el màrqueting i les relacions públiques, que és el que he estudiat, i ara era el moment. Mm-hmm. Ets llicenciada en màrqueting i relacions públiques, però també t'has format en veu, no sí. Has deixat de banda la formació musical tampoc, no? No. Què has fet? He fet tècnica vocal i cant amb la mezzosoprano Assumpta Cumi de Sabadell, una mezzosoprano molt coneguda, molt professional. I de fet va ser ella qui em va detectar els núvols que tenia. Parlem d'això perquè és un punt complicat en el que sí. És la teva vida musical, diguem-ho d'alguna manera, perquè bueno, detectar uns nòduls i haver-se d'operar a les cordes vocals per algú que vol cantar, doncs m'imagino que no deu ser massa agradable. No? Com vas viure aquest procés? Jo crec que és el pitjor del moment de la meva vida, perquè més que cantar era... No podia cantar, però tampoc podia parlar. O sigui que era una mica... Ostres, ara què? I de fet, ja no, només hi ha un metge a tota Espanya que operi d'aquesta matèria. Que eren micronòduls a les cordes vocals, una en cada una, però eren de naixement. Vull dir que era una mica estrany, perquè el normal són pòlipos aquests que surten i tal, però de naixement no era normal. Només hi havia un metge que ho feia, el doctor Eduard Durant d'aquí de Barcelona. Que vaig tenir sort que estigués a Barcelona, que no estigués a un altre punt, perquè si no, potser no hagués poder operar-me, no? Pues molt dolorós, va ser el pitjor moment de la meva vida. No podia parlar, no em sortia la veu, vaig haver-hi d'aprendre, tornar a parlar amb la professora, amb Assumpta Cumi, i va ser el moment més difícil de la meva vida, perquè jo pensava que ja seria impossible ser cantant, i ja seria impossible gravar el disc, i adeu a tots els somnis. Va ser molt, molt trist i molt dolorós. S'ha de dir que són lents els processos de recuperació de cordes vocals, per qui ens estigui veient, si algú ho ha patit de prop, ho sap. Sí. Però es pot tornar a cantar, es pot tornar a fer vida normal? Ara mateix tu, bueno, has pogut treure un disc, no? Imagino sí. Que això és la nota que hem de donar. Sí, és amb molt de treball i d'esforç i ser constant i ja està. Si tu tens un somni i el vols aconseguir, jo crec que només fan falta ganes, no? I il·lusió. Uh-huh. I al final tot es pot. D'on havies tret, tornant una miqueta al teu disc, eh? D'on havies tret tots els temes que has posat en aquest disc? O els tenies d'abans? Sempre has escrit tu música o et ve de nou això de... Sempre he escrit música, sempre, però els tenia al calaix allà a l'escriptori de l'habitació. Sí. Sí, perquè jo escrivia perquè m'agrada i ja està, saps? Bueno, no tenia ninguna intenció perquè sempre em feia una mica de cosa de... Ostres, no sé si li agradarà a la gent o... Em fa una mica de vergonya compartir, no?, els sentiments que escric en un moment a la meva habitació, no sé. I un dia va sorgir la idea, quan vam pensar en el projecte de gravar el disc, el Crut va ser qui va veure el material, li va agradar i va dir, ostres, aquí tens un tresor, ho hem de treure la llum, ho hem de compartir-ho amb el món, no? I a partir d'ahir. Però després també, ell també ha col·laborat perquè ell és autor. Vull dir que una mica també m'ha ajudat i ha col·laborat amb el disc amb dos, tres temes que són d'ell. Tenies les lletres i després heu posat la música o com ha anat aquest? Tenia la lletra i la melodia. I vam anar al Manuel Requena i ell va fer tota la música. A sobre de la lletra i de la melodia. Uh-huh. És a dir que, bueno, doncs escrius i composes tu sí. Tot, de sempre, així. De sempre, no sé. Com es composa? Perquè escriure, bueno, a tots més o menys ens pot arribar en algun moment. Sí. Moltes persones han escrit alguna coseta, no? Però composar melodia així autodidacta, de manera voluntària, com et comença a sorgir? Jo no t'ho sabria explicar, perquè a mi em surt, saps? No sabria pas dir-te com.
Jo no sé si és perquè sempre he sentit molta música, o no sé per què, però a mi em surt de dins. Jo estic pensant en un bolero perquè m'encanten i me l'estic imaginant. Dintre del meu cap hi ha els instruments sonant per un costat, per un altre està la veu, per un altre... M'estic imaginant l'escenari i el vestit, és que és una passada. Tinc molta imaginació, jo crec que és imaginació al final. Però m'agradaria formar-me en composició musical i poder ampliar una mica el registre, no? Poder compondre millors melodies, millors cançons. Deies que havies escoltat sempre molta música. Quins són els teus referents o en què t'inspires una miqueta? No? Quin és la teva imatge al mirall? Tinc moltíssims. Una d'elles és Mónica Naranjo, d'aquí de Figueres, que té un registre de veu impressionant i l'admiro en tots els sentits. Després una altra és l'Alejandro Sanz, em sembla un lletrista increïble, les lletres d'aquest home. És un mestre, m'encanta també. Però també m'inspiro en cantants anglesos, com la Whitney Houston, que ja no hi és. També penso que tenien un registre de veu molt interessant, no? I unes melodies també molt boniques. Precisament m'has dit tres molt diferents, m'imagino que reflecteix una mica aquest primer disc, no? La personalitat, sí. Parlem una mica de... Bueno, no parlem, el veiem millor. Tens ja videoclip, de fet, d'aquest primer single. Si un cas, parem un momentet i veiem una pinzellada del que has gravat. Genial.